I una de les colles que també vol sortir a gaudir del Carnaval d'enguany és la colla Modern Family de Palamós. Per això, avui ens visiten 5 de les seves membres, l'Ester Vargas, la Montse Sáez, la Laura Escario, l'Eva Oriol i la Noemi Agustí. Bon dia. Bon dia. Sou 5 a la taula, això fa goig de veure perquè demostra que sou una colla bastant unida, no? Sí, i tenim moltes ganes. Clar, vull dir, ja he fet un tastet petit del Carnaval aquest any, perquè aquest passat cap de setmana va haver-hi la presentació a la nau de 50 metres a Palamós. Com va anar? Molt bé, vam gaudir molt, ens ho vam passar superbé i vam veure un espectacle genial. Molt bé, s'ho van currar molt, les arreplegades. Les arreplegades ho van fer molt bé, els pregoners també. Els pregoners va ser Molt molt guai. guai, també. Molt Molt emotiu. emotiu. S'ho va currar molt i ens va agradar molt. Molt bé. Felicitats a tots. Va ser un pregó bastant reivindicatiu, en el sí. sentit de... no en temes molt concrets, però més en diferents aspectes, no? Sí, jo crec que ens va tocar la fibra, no? Perquè són coses que ens afecten a tots, llavors ens va encantar. Va ser molt emotiu. I, esclar, ara estem a pocs dies de les primeres rues de Carnaval. No sé si comenceu per Sant Feliu, si aneu directament a Palamós, si Bueno, passeu... la nostra colla sempre volem portar la disfressa el primer dia a Palamós. Ah, mira. Ens estrenem a Palamós, és el nostre poble, i sortim allà primers. Nosaltres a Sant Feliu no ho fem. Fem Palamós matí, fem l'exhibició, i després ja la setmana següent sí que sortim a la Bisbal i a Calonja. O sigui, us quedeu més concentrats cap a la part central de la comarca en tema de rues. Esclar, com estan anant aquests darrers dies de preparació? Teniu totes les coses ja controlades, més o menys acabades? Tot a punt. Amb molts de nervis. Que volem que surti tot perfecte i sempre queda algun detall per fer, però ho tenim tot controlat. No hi haurà cap imprevist d'última hora o... Esperem que no. Sempre hi ha alguna cosa, d'última hora, si no, no és Carnaval. Sempre hi ha alguna cosa que hem de córrer. Encara estem pensant coses, o sigui... O sigui, que potser ens sorprenem el dia de la Rua de Palamós de dir, ostres... Bueno, l'any passat no teníem música el dia de la Rua. Exacte. Just a punt de sortir estaven que no sonava la música. Per això sempre hi ha imprevistos d'última hora. Però bueno, ja ho teniu experiència, perquè sou una colla que va néixer el 2015. Esclar, tot això, esteu a punt de fer 10 anys? Sí. Com valoreu tota aquesta trajectòria, tenint en compte que hem passat una pandèmia entremig? Clar, nosaltres som una colla que vam començar, per això el nom, Modern Family, una colla de família. Sempre sortíem, la meva petita tenia 2 anys i mig, i com la meva, pues, la de les meves companyes. I, bueno, pues, s'han fet grans, les grans, la meva gran ja s'ha anat a una altra colla, que és el que té, ja s'ha independitzat, i les petites encara estan amb nosaltres, fins que vulguin. El dia que no vulguin, ens quedem les moderns i continuarem. I com va néixer el nom de Modern Family? Vull dir, com va sorgir la idea? Perquè érem famílies i buscàvem un nom que identifiqués a tot tipus de família, no només una, llavors eren com les famílies modernes, no? Podien venir tot tipus de família, monoparentals, o sigui, qui volgués. Tothom. Sí, llavors vam pensar, doncs, què podem identificar, no? I vam trobar Modern Family, i amb això ens vam quedar. I, esclar, no sé quantes famílies sou quants membres teniu dins la colla, però, esclar, a l'hora de fer el ball, de preparar les disfresses, tot això, com us organitzeu? Perquè a vegades és complicat, depèn de la quantitat de gent que sigueu dins la colla. Us ho repartiu més o menys? Hi ha algú que porta la batuta? Vam començar amb 100 persones, Sí, però ara no, ara són 22. Aquest any són 22. Ara això és molt més... Llavors ens organitzem. 3 o 4 fan el ball, un altre agafa la música, un altre fa les disfresses, ens organitzem una mica així. Ens ajudem entre totes. Maquilladores. T'han assenyalat a tu. Aquí no l'Eva som les maquilladores. Home, ara amb 22 persones suposo que deu ser més senzill que no pas abans amb 100 Bueno, persones. com menys som, més complicat fem el maquillatge, el pentinat, també ens podem aportar més. O sigui, és una cosa una mica més elaborada perquè teniu més temps. Bueno, temps. Està molt... Aquest matí s'ha de córrer una mica, però bueno, ha estat molt pinturat, Ui. I clar, quan comenceu a preparar tota la feina
per al Carnaval. Ara ja estem començant a pensar disfresses d'any que ve. Ostres. O sigui, ens venim tan cap a dalt Com que ara estem fresques, Sí. ja busquem disfresses Sí. per l'any que ve. I després allà al juny-juliol votem a veure la que ens agrada més. I ja agost-setembre ja comencem a fer dibuixos i un esbarjo i així, i mirem a veure com ho definim. Perquè- Començar a mirar roba, Al setembre, sí. perquè si no... Clar, jo el que també us volia preguntar és, hi ha colles que sí que fan més, compren la disfressa, d'altres que decideixen fer-la a una modista. Estaves comentant que feu dibuixos. Entenc que la Ens ho fa porteu una a fer, modista. no? Sí, tot, sempre ho hem fet nosaltres. I, esclar, elements? Sou de portar molts elements, bastons, L'any passat portàvem barrets... paraigua. Però normalment, bueno, sí. Bueno, Sí, el que Depenent de la disfressa. Sí, sí. sí. O sigui, i intenteu buscar idees que potser no s'hagin vist gaire. Ara estàveu parlant d'un paraigües? Bueno, l'any L'any passat, passat. de Sí, sí, sí. Cantando bajo la lluvia, Sí, que vam ostres. anar. Sí. Molt original. Sí. Ostres. Sí, sí. I, clar, ja la gent que va estar a la nau dels 50 metres va poder veure una mica de la disfressa, entenc. Però ens podeu donar alguna pista més? Els que no vam tenir el plaer de ser-hi allà? De la... Nostra. Sí. És que ningú porta disfressa No. aquest dia. O una No. pista. O una pista del que anireu. Una paraula. Hi ha colles? Podem Diferent. dir- És que anem d'algo que jo crec Podem que... dir- No s'espera. Podem dir el color? El color? Color. El Ah, color. diem el Podem dir color. Exacto. Anem de verd, verd brillant. Ah, mira. Ostres, molt interessant, eh? Sí. Vull dir, amb Cada els adjectius que m'heu donat i amb el color verd, crec que els oients poden deixar volar la imaginació. Sí, però molt. I, clar, jo el que em vaig estar parlant amb altres membres del Carnaval de Palamós que van passar pels estudis de Ràdio Capital la setmana passada era que el Carnaval de Palamós el que té és que és molt familiar, Sí. és molt col·laboratiu entre les colles. Clar, no sé si vosaltres teniu aquesta mateixa sensació amb la quantitat d'activitats que es programen i més sent una colla que treballa molt la unió familiar, accepteu famílies. Clar, tot això ho trobeu al Carnaval de Palamós o què penseu que significa el Carnaval de Palamós per vosaltres? Bueno, a Palamós pues, són els valors que hi ha. O sigui, sí que totes les colles fent coses conjunt, hi ha molts d'actes, intentes participar a tot arreu, veus pues, això, polars, no? Cadascú té el seu color, però veus diferents colles totes juntes I amb molt bon diferents colors. rotllo, molt familiar, gent que fa un any que no la veus i és com si no hagués passat el temps. Sí, és molt, molt familiar per mi. Entenc que per la resta també, no? I, esclar, després de gairebé 10 anys de colla, esclar, quins canvis heu notat? Noteu canvis després de la pandèmia, per exemple, a l'hora de fer el Carnaval? Abans em comentàveu que, per exemple, el Carnaval de 2022 no hi vau participar, però creieu que s'ha superat una mica l'entrebanc? Jo penso que l'any passat va ser... li costava molt a tothom, ho parlàvem. Ens va costar, era com que no teníem ninguna colla teníem ganes, ganes. Sí, Nosaltres és estàvem com pluf. Ens va costar arrencar. Sí que al final la disfressa la vam portar molt bé, molt maca, però no era el nostre millor any, ni les ganes eren les millors. Era com que després de 2 anys estàvem tothom una mica pluf. Anàvem com a relentint, Sí. no? O sigui, era com, pues, ara ja no sortiria, però perquè ja tinc la Sí, sí. disfressa, I aquest no? any vam dir que sí a tot, era el nostre lema. Sí. D'anar Sí a a tot. Aquest 2024 és com el ressorgir, el sí. renacer, no? Sí, sí, sí. I ara amb més ganes que mai. Jo crec que el 2024 la majoria de les colles venim amb moltes ganes. Totes les ganes que se van quedar por ahí, pues estan totes aquí. I aquestes ganes es van notar a la nau dels 50 Sí, metres. tant. Molt. Bueno, molt, anys molt. enrere de ser unes 900 persones, 1.500 no? 1.500 aquest any. Sí. Ens havíem quedat sense entrades, vam fer el possible perquè totes les colles poguessin gaudir d'aquell dia, de la presentació de la reina. I la comissió va arreglar-ho. Sí, sí. Molt bé, Vamos, molt bé. hi havia moltíssima gent i va ser molt guai. Home, 1.500 persones en Déu-n'hi-do. aquell espai... Sí, teníem moltes ganes. I espereu que hi hagi aquestes ganes a la Rua de Palamós, perquè, per exemple, respecte a altres rues, Platja d'Aro, la gent va molt a lluir-se, a lluir la disfressa, a lluir carrossa, però a Palamós, creieu que
aquesta sensació de sentir bé el carnaval, de transmetre aquestes ganes de carnaval, que sí que a les altres rues se sent, però creieu que aquest aspecte de proximitat es transmet a Palamós? És a dir, què sentiu quan desfileu davant de totes les persones que us venen a veure? Home, es nota molt. Sí. És el Jo emoció, carinyo, a mi m'encanta. Sí. La proximitat de la gent. I que te vegin maca i te saludin i fotos. Jo gaudeixo molt. I que bé que ho feu. Oh, que m'ha encantat. I que hi ha gent que te fa fotos que te coneix, però gent que te para que no saps ni qui és i te fa una Però li agrada la Ai, una disfressa, li agrada, no?, el ball que fem i tal, no? guapa, Llavors, que sí. Jo la disfruto molt, sí, molt. Sí, És bueno, molt és la millor rua. Cadascú és com La una de cap a casa Palamós, seva. sí, és la millor. I ja per anar acabant, esclar, passareu per Palamós, però també heu comentat per la Bisbal, per Calonge, que entenc que teniu molt bona relació amb el Carnaval de Calonge i Sant Antoni. Esclar, què espereu d'aquestes rues? Espereu recuperar aquella essència que teníeu de fa uns anys? Sí, perquè a la Bisbal ja feia anys que no sortíem i aquest any, com que ens hem animat a tot, doncs som quasi totes a la rua i és molt maca també aquella rua. És molt familiar també, també. és maca. És molt propera, també. Sí, i Calonge també, o sigui... Doncs esperem que primer de tot ens acompanyi el temps, perquè, perquè Aquí estem pronòstic... Tot el dia, mirant el temps, tot el dia. Esperem que no plogui gaire o gens, o que s'esperi a dilluns, perquè... Ja per poc ha de ploure, ho sabem. Sí, exacte. Ja Sí, per que plogui poc- la nit, a la nit pot ploure tot el que A la vulgui, nit, però durant sí. el dia No. que ens respecti. I després a la nit ja no passa Mira que hi res. ha dies, per ploure, però aquest cap de setmana no. Bueno, és el que va passar amb les rues de Reis, que van dir que plouria tant i al final van... Ja. Sí, 4 veritat, gotes. veritat. Ojalà, ojalà. Esperem. Sí, així estem creuant els dits perquè no plogui. Doncs esperem que gaudiu moltíssim del Carnaval, que feu gaudir també a la gent que us ve a veure, i moltíssimes gràcies per venir aquí als estudis de Ràdio Capital. Moltes Moltes gràcies a tu. Gràcies. Bon carnaval. Ei.